La zona del vapor Gran Plaça Nova, d'uns quasi 40.000 metres quadrats de superfície, és una àrea que tothom defineix com a moderna, atractiva i molt espaiosa. Tot i que es veu així, també es pot observar com alguns comerços no arrenquen i es fa difícil dinamitzar la zona per la poca afluència de ciutadans que s'hi acosten. És per això que es va constituir l'Associació d'Amics del Vapor Gran, que treballen per dinamitzar la zona i donar-li vida amb diferents activitats lúdiques i comercials. També l'Ajuntament vol consolidar-la com un espai atractiu per a la compra i la passejada. Ajuntant esforços, ciutadania i Ajuntament tracen estratègies per tal de millorar la zona. La Itziar González, arquitecta i terapeuta de l'espai públic, és la professional per la que ha apostat l'Ajuntament per tal de portar endavant el projecte de revitalització de la zona. La Itziar ha parlat amb els comerciants i amb els veïns, ha analitzat les problemàtiques i ara els planteja un projecte que es basa en la implicació de tothom. La idea és, clar, si aquí comencen a haver arbres i es veu una zona més bonica, dius, ah, és un jardí, és un jardinet, val? Ja, imagineu-vos els nous residents que estaran aquí, aquesta gent gran que ha de fer els seus 100 metres caminant. Bueno, aquí va, si veu això així aparcat, no, no hi té cap sentit. En tot cas, el que vam pensar és, d'acord, si això és passeig del Port Gran, hem de fer que es visualitzi la continuïtat. I aleshores la proposta és polir aquesta escala i fer que tot aquest pla vagi pujant suaument fins a dalt. És a dir, s'integrar la part alta a la part baixa. Estem fent moltíssimes coses perquè es vegin i perquè pugui venir la gent i que sàpiguen que aquí hi ha un espai que és molt agradable per venir, passejar i quedar-se. Estem fent moltes fires, activitats pels nens, sobretot pels nens. Aquí heu posat aquesta... Aquí era el punt fatídic que dèiem. Hem hagut de posar aquesta brana, igual que els veïns d'allà baix, perquè aquí se'ns... Bueno, vivien aquí els vàndals, que per sort sembla que ja no venen tant, però vull dir, s'estiraven fins tot aquí. Havíem de demanar permís per entrar a casa. Era horrorós. Perquè aquí, és el que us deia, aquest espai, que consta com a espai públic, el tenir unes entrades quasi de privades, perquè entra a través d'aquelles portes, està més deprimit, està més baix, en el fons és un racó que alguns col·lectius se l'apropia. I després allà teniu, veieu que hi ha un desnivell? Sí. Han recollit el desnivell que hi havia, això, ho han fet pla perquè hi haguessin terrasses, però han fet que finalment, si veieu, la gent va per aquí, no passa per pels locals comercials dels porxos. Primer obrir això cap allà, després veieu que s'ha prioritzat la idea d'un possible element pla per posar terrasses, però el que fa és que va en detriment de tot l'eix comercial del passeig Vapor Gran i les porxades d'allà. Per tant, s'ha anat com resolent coses sense la visió global. I això és el que ara hem de corregir. És a dir, llavors hem estudiat les pendents i hem vist que podem aconseguir aquest pla, portar-lo fins a més enllà per convertir tota aquella zona, arbrar-la, posar mobiliari, que la gent s'estigui també. Llavors, si la gent s'està, hi haurà els locals i els comerços que tindran contínuament gent que els està mirant o se n'adonaran. Si no, no. Clar. Respecte a la plaça, no? Primer, una plaça que no té, li falten dos costats. Aquest el té, però fixeu-vos que el fet del pas del cotxe i la pèrgola, més. Aquest és un intent de recuperar com era la façana original. O sigui, és un element que recorda com era, però li dona tal gruix que els locals no es veuen. Per tant, ens estem plantejant com facilitem aquesta connectivitat. La nostra idea és potser reciclar aquesta pèrgola i posar-la en aquell àmbit que és on dona realment el sol, fer que aquests jocs infantils que estan aquí en un lloc d'ombra se'n vagin allà, amb la qual té sentit els jocs infantils, la pèrgola, etc. I per tant li donaríem aquella façana, passaria a ser façana de la plaça. I respecte aquí, al treure aquest obstacle, ja hi haurà més permeabilitat i si amb el treball que estem fent amb els propietaris dels locals aconseguim fer un estudi una mica de quin és el comerç de proximitat que els veïns volen, si podem demostrar la quantitat de persones que vindrien aquí a comprar coses de primera necessitat o més quotidià, no? Un ús més quotidià, això se podria activar. L'alcalde Jordi Ballart i la Itziar González comenten unes preguntes que ens han formulat aquestes veïnes de la plaça Nova. Això, per millorar una mica en general aquesta zona és pues, donar a conèixer-la i no és una zona tan de pas com pot ser la Rambla o poden ser altres barris i a conèixer aquesta zona, que hi ha gent amb emprenedors que volen que tirin endavant això, que clar, si no la donen a conèixer és molt difícil que la gent vingui. Una mica pues, promocionar-la, no? Dir el que hi ha, el que no hi ha i pues, tenir la iniciativa d'això, de que puguin conèixer tot aquest barri, que és molt maco i la veritat és que és perfecte, l'únic que clar, està una mica mort, però també és nou, potser,
comparat amb altres barris de Terrassa és bastant nou i clar, pues la gent li costa més venir i és estar més apartat i pues això si el donen a conèixer, jo crec que això tirarà cap endavant. Per tal de millorar. Jo el barri m'agrada perquè fa poc hi visc perquè ja vaig vendre per això, perquè m'agrada, però la veritat és que no tinc cap suggeriment perquè ja ho he pensat quan fan això de les campanyes, però dic és que la veritat jo no en tinc cap tampoc, perquè és que ho veig tot tan malament que i a més el que diu ella, hi ha un lloc que sí que té un foco d'atracció, però el resto de la gent no està mort, no ho sé, està mort, vull dir que tu passes aquí el vespre a les 8 i ja no hi ha ningú, vull dir que et fa tristor i tot, i a mi em sap greu pels bars, perquè quan els veus i penses és que no hi passa ningú, vull dir que no sé per què. Que no té res a veure amb l'alcalde, això no, no crec que ho pugui no, solucionar no, jo tampoc, no li veig ni la culpa. Perquè ja et dic, hi ha coses que funcionen i hi ha coses que no. Jo crec que hem vist molt clarament amb aquests dos vídeos dues percepcions ciutadanes d'una mateixa realitat. Per una banda, doncs, hem vist una ciutadana positiva, amb idees, amb voluntat d'implicar-se, que és el que volem també, no? Que la gent no només diagnostiqui un problema que hi ha, sinó que a més s'impliquin i s'impliquin en propostes. I una segona, que és la resignació. És allò, l'Ajuntament ja m'ho farà tot, sé que hi ha un problema, però no porto idees, no? Em resigno. Jo penso que precisament el que estem intentant fer en aquest procés i el que estàs capitanejant és això, no? Fer tot, que tota aquesta gent que realment doncs, veu un cabó por gran, pels motius que hem parlat moltes vegades, doncs, no acaben d'arrencar com un espai, una nova centralitat urbana, però que en canvi doncs, realment tenen propostes, tenen idees i volen implicar. Jo penso que és el que hem de treballar, això, no? Tota aquesta gent acabin aflorant. Igualment, les tres persones que parlen, en realitat, dins del que diuen hi ha la llavor de la solució, que és que ho utilitzi la gent. O sigui, si et fixes, les tres persones estan dient hi ha poca gent que ve aquí o perquè no ho coneix, és un espai nou i encara la gent no ho ha integrat. Sí, o perquè no... és compartit. Clar, i coincideixen. Però estan dient la solució. O sigui, la solució és aquí on treballem, amb tot l'equip de la casa i amb la pròpia veïns i comerciants de la zona, és com redescobrim aquest lloc i com el rehabitem, és tornar-lo a habitar. A la gent li ha de ser fàcil venir a Vapor Gran a ser el cotxe. Es veu viable portar el nou, fer peatonal? Sí. Diguem-ne que des del pla de mobilitat, l'enginyera que ho porta, la Susi, ho veu viable. Ara, tot això, fixeu-vos, quina és la idea? Heu vist que hi ha fitxes a nivell de proximitat, a mig, i després estic fent tot un treball amb els barris. No? La idea serà, entre març i abril, fer unes jornades de participació i debat amb els diferents agents, per anar entre tots dient sí. És això el que volem. Perquè si aconseguim aquest consens ciutadà, després en el plenari de l'Ajuntament s'acorda una cosa que ja està consensuada des de la ciutadania i ja a partir d'aquí tira endavant. No? Una mica el que es tractava és invertir el procés. Aquí estem innovant en el sentit de cooperació ciutadana. Ho estem pensant jo amb vosaltres i els tècnics de l'Ajuntament, fem unes propostes, ho debatim amb vosaltres i el reste de la ciutadania de Terrassa, perquè és el seu centre, encara que visquin a la Maurina, i si hi ha un acord ciutadà, aleshores es trasllada al plenari i, per tant, l'execució de totes les obres i totes les coses ja està consensuada. No. Perquè, si no, què passava? Un grup de govern promou una cosa, la treu i després comença el debat, i la discussió, i el no, i el sí, i es fa un barranc. Què hem fet aquí? Al revés. Què necessitàvem per poder fer-ho al revés? La vostra implicació, és el que heu fet. És a dir, que jo he anat podent parlar amb vosaltres, que ara jo, quan fem aquesta reunió que deies tu, jo no la volia fer fins portar coses concretes. Aleshores, aquí està tot el potencial d'aquest lloc, que té molt espai públic i molta densitat de veïns, que simplement han de decidir de quina manera cooperen junts i activen això. Aquí també hi ha també coses que van passant, tal com apunta l'Andrea, que em sembla que és la primera dona que intervé, la vida de la ciutat, ara tu saps que hi haurà aquí la residència per gent gran, que la Mútua es col·loca en aquest edifici alt, a dalt del passeig de Vapor. No? Clar, de sobte, totes aquestes persones grans que hi seran són fonamentals, perquè tots els nens que juguen aquí i els espais de joc que hi volem posar, s'ajunten dos tipologies de ciutadania que vol estar. El nen que juga i la persona gran que vol contemplar la vida, no? I es posaran junts. Però de sobte, aquesta quantitat d'espai públic, si situem en llocs, espais de joc, llocs de trobada entre diferents generacions, pensa que el Vapor Gran està rodejat d'escoles. I és una illa molt àmplia, peatonalitzada.
Clar, i aquí hi ha la intuïció també de com es millora, no? La personalització de l'entorn, com es... Per tant... El carrer Sant Genís, per exemple, també és un carrer de pas, sí. De pas de cotxes, no? Sí. I estava concebut urbanísticament per ser un carrer de forma única pels pensar pels vianants. I és el que hem de tornar, això, perquè... recuperar aquesta idea inicial. També. Però un dels defectes, ara faig autocrítica, dels arquitectes, és que fem les ciutats des dels planos i sols al nostre despatx. Sense la gent, clar, sense pensar en l'ús que li pot donar després la gent. I el canvi, i ho dic des del meu gremi, és que qui fa la ciutat és la gent. I per tant, si la gent pren un lloc i l'ocupa i l'utilitza... Saber llegir el que la gent interpreta. Nosaltres anem darrere, realment anem darrere. I aquest és el gran canvi del que està passant aquí. Que aquestes persones que parlen i diuen això, que aparentment poden semblar que no tenen idees, no és tant que tinguin idees com que visquin els espais que es van trobant a la ciutat. Per tant, se li ha de donar a la ciutadania de nou aquest protagonisme, aquest lideratge, i els tècnics hem d'anar darrere reforçant la intuïció ciutadana, que és utilitzar el seu espai per trobar-se amb els altres. Aquesta és l'altra. Han d'estar per a algun espai públic. I d'aquest dinamisme entre les persones, el comerç se sent beneficiat. Llavors, clar, nosaltres vam dir que faríem coses a curt termini, a mig i a llarg. Llavors, vosaltres al juny tindreu actuacions a curt termini que ja s'hauran fet, o sigui que es començaran a fer, ja les veureu i les haurem... Alguna ja s'ha fet. Què? Alguna ja s'ha fet, però que hem de seguir. A mig termini sortiran les de la peatonalització, els pàrquings, la senyalització, no? Totes aquestes qüestions més estratègiques. Mig termini què és? El mig termini és que el plenari nou sortint haurà de pactar els seus tempos. Clar. O sigui, aquest govern pacta fer les de curt. Després hi ha un plenari nou, suposo, després de les eleccions, i hauran de dir quan posem quin pressupost. Les de mig termini necessiten el seu pressupost, la seva planificació. Primer, i com a gran motor de la ciutat són les persones. Tenim ganes de parlar com tu i jo ara, no? I el model es pot aplicar a tots els llocs de la ciutat? Pues clar, sí. De fet, com saps, hem anat parlant amb els diferents barris de Terrassa, preguntant quins altres espais ells tenen als seus barris que considerin que estan infrautilitzats. Llavors, en un mapa, que veureu més endavant, quan ja el puguem... Perquè clar, ara estem fent la fase de diagnòstic. Després farem la fase d'ensenyar-li a tota la ciutadania de Terrassa el diagnòstic col·laboratiu que hem anat fent la gent que ens hem posat. Hem anat pels barris i els hem demanat que identifiquin quins espais seus estan infrautilitzats. Per què? Perquè el mètode que estem aplicant aquí, que aquest treball conjunt amb la ciutadania, serveixi per després traslladar-ho amb els altres espais. No gaires, però importants i difícils. Perquè alguns tenen a veure amb barreres històriques. Teniu encara algunes rieres que tallen barris. I després teniu alguns processos d'urbanització com a la Maurina, no? Que és encara una plaça. Suposo tota la zona de l'AEG també. Clar, van quedant espais. Però lo interessant és que si l'exercici que estem fent aquí amb els companys dels altres departaments de l'Ajuntament, no? I els veïns, aquest exercici de cooperació ciutadana surt bé... Que també ha de ser de cooperació institucional. O sigui, la pròpia organització ha de cooperar entre ella per abocar també tota la mirada, no, conjunta i global sobre el problema. També. Que això també és el que costa més a vegades. Sí, però he de dir, com a nova treballadora de l'Ajuntament, que tenim un equip humà professional a l'Ajuntament de molta qualitat. És a dir, molta de la feina que estem fent en tan poc temps, sense aquest bagatge professional i humà que hi ha dins de l'Ajuntament, jo no me n'hagués sortit, o sigui, des de fora no hagués pogut. Per tant, és fonamental evidenciar com a vegades ve una gent de fora que interconnecta tot el potencial d'una ciutat, el posa a treballar. Això és replicable en altres àmbits de Terrassa i al final el mèrit és de tota la ciutadania de Terrassa. Ara és el moment de sortir al carrer buscant preguntes per fer-li a l'alcalde, preguntes que surten de les ganes de millorar la ciutat i de les necessitats dels terrassencs i terrassenques. ¿De cuándo van a quitar todos los árboles que hay allí del Día del Aire, el día 9, que están todos por medio? Y los críos se pueden caer allí en los parques y además en la parte de la carretera que va a la avenida Santa Eulalia está muy a la acera, no podemos pasar tampoco. Y bueno, eso es, y también pues bueno, hemos hecho varias firmas por las puertas nuestras porque los árboles que tenemos llegan muy al balcón. Y luego también echa muchas flores y cuando llueve lo pisa la gente grande, se puede caer, más de uno se ha caído por allí. Y bueno, eso es mi queja del barrio. Por lo demás, está todo bien. Bé, la Reis parla de diferents qüestions. En primer lloc, comenta el tema de les branques dels arbres que molesten els habitatges. Jo en aquest cas li he de dir que està prevista en les actuacions del servei aquesta poda, concretament
pel mes de maig, és evident que no, els serveis no poden estar cada setmana fent podes, per tant hi ha una programació molt clara i en aquesta zona de la ciutat li correspon al mes de maig. Respecte a les ventades, que ella també comenta, aquests tràgics successos que van passar a la ciutat el 9 de desembre, jo li he de dir que des del primer moment vam activar tots els serveis possibles per tal d'arreglar les situacions que implicaven més perill a l'espai públic, en aquest cas tots els arbres que estaven trencats, totes aquelles branques, aquells troncs que posaven en perill la circulació de persones o de vehicles a la ciutat ràpidament, gràcies a la contractació que vam fer per via d'urgència de 6 empreses, ho vam poder fer totes les actuacions en pocs dies. En alguns casos es van deixar algunes branques apartades i el que s'ha fet progressivament al llarg d'aquestes últimes setmanes és anar arreglant tota la ciutat. Me gustaría que pudiera ayudar a toda esta juventud que están para echarla de los pisos por problemas de trabajo, no porque no quieren trabajar. Y con 420 no come una familia con dos hijos y una mujer que está separada. Y como en el caso de lo mío, hay muchas más familias. Es lo único que yo reclamo al alcalde. ¿Por qué no mira a donde ellos llegan, las asistentes sociales, que abran el currículo y que miren? Porque una persona con 420, imposible pagar luz, pagar agua, es que no puede pagar ni piso. Bé, la situació que descriu la Manuela, malauradament, és la situació de moltes famílies en el nostre país que estan afectades per l'atur, per aquesta pèrdua de l'habitatge, per les dificultats també de molts joves d'accedir a la formació o al mercat laboral. I jo també li he de dir, de fet ella ho ha comentat també, que ha parlat amb la Lluïsa Melgares, amb la regidora, que nosaltres des de l'Ajuntament estem fent tot el que podem per fer front a aquestes situacions. És evident, i moltes vegades ho hem dit en aquest programa, que un Ajuntament té unes competències limitades, té uns recursos també escassos, però per sobre de tot el que hem prioritzat en els últims anys és l'atenció a les famílies que ho passen malament, donant ajuts socials, donant ajuts al lloguer, organitzant també una oficina d'intermediació hipotecària per tal que aquelles persones que són desnonades per part de les entitats financeres puguin anar a l'oficina i se'ls pugui fer una intermediació amb els propietaris, i gràcies a això hem aconseguit que moltes persones puguin recuperar l'habitatge, o fins i tot també amb la creació del fons de lloguer social, que realment també està fent que moltes persones puguin gaudir d'aquest dret a l'habitatge que volem per tots els ciutadans. Per tant, nosaltres fem tot el que podem i realment doncs, estem fent molt amb els recursos que tenim, i també el que hem de demanar i el que hem d'exigir en els altres governs, el govern de la Generalitat, el govern de l'Estat, és que en nom de l'austeritat no retallin més prestacions socials, no desmantellin més l'estat del benestar i realment també confiïn no només en els ajuntaments, sinó que sobretot doncs, donin recursos a les persones perquè puguin desenvolupar la seva vida i puguin sortir d'aquestes situacions tan dramàtiques que comentava aquesta ciutadana. Un suggeriment per l'alcalde, pel Pare del Paradís, seria posar taules de ping-pong. Seria un suggeriment i una altra cosa, que també aprofitant els equipaments que hi ha, fer més concerts i fer més coses d'aquest tipus. I a part d'aquí, tot l'altre ho veig bastant bé. La proposta del Joaquim és una proposta molt interessant. De fet, a tota la ciutat tenim aproximadament una quinzena, 16 concretament, espais de ping-pong en diferents places de la ciutat. De fet, molt a prop del Pare del Paradís, a la plaça de Joan Miró, al cementiri vell, tenim un espai per poder jugar a ping-pong. És evident que no podem posar aquests espais a tota la ciutat. En tot cas, també valorarem la possibilitat de posar-ho a Vall Paradís, però igualment se li ha de dir que el Pare Vall Paradís és un parc que té molt potencial a nivell esportiu, a nivell cultural també, que és un espai doncs, on s'hi pot anar a córrer, on s'hi pot anar a fer marxa nòrdica, on es pot anar també a la piscina a l'estiu. Per tant, té moltes possibilitats a nivell esportiu, també a nivell cultural, i per tant, doncs, en aquests moments no ho teníem contemplades, aquest espai de ping-pong, però en tot cas es valorarà. També és veritat que qualsevol element que posem té un cost econòmic, en aquest cas estem parlant d'uns 1.500 euros, que és el que costa posar l'espai de ping-pong, i per tant, doncs, haurem de valorar-ho, però en tot cas també, si ell vol jugar a ping-pong molt a prop d'allà, a la plaça Joan Miró, podrà fer-ho. Esther Notario és llicenciada en periodisme, ha realitzat tasques de comunicació i dinamització comercial i cultural i actualment porta endavant la revista Dona 10, juntament amb el Martí Co, publicista i dissenyador gràfic.
Dona 10 és un projecte que va començar l'abril de l'any passat i que té com a objectiu col·laborar en la difusió de la potencialitat de Terrassa com a ciutat capdavantera i de futur, amb una visió femenina i elegant. Volia preguntar-li si teniu previst seguir amb aquestes actuacions, amb aquestes accions que feu per posar de relleu l'activitat cultural de Terrassa, o si en teniu pensades i valorant altres iniciatives en aquest sentit. A nivell cultural, ho hem dit moltes vegades, en aquest programa Terrassa és un referent, és una autèntica capital cultural que té no només equipaments de primer ordre, com pot ser el recuperat Teatre Principal, el Teatre Alegria, la Nova Gescava, sinó que a més també tenim molt teixit associatiu vinculat a l'àmbit de la cultura, tenim més de 400 entitats que organitzen activitats, i per tant aquesta és la línia a seguir. Evidentment, no crec en una cultura dirigida només des de l'administració, sinó una cultura que ha de ser lliure, que ha de ser oberta, que ha de florar també des de la societat civil. D'altra banda, senyor alcalde, malauradament últimament s'estan sentint molts casos, s'estan produint molts casos d'assetjament, de casos de violència masclista. Des de l'Ajuntament, en els diferents departaments implicats, som conscients que esteu treballant des de fa molt temps en aquesta problemàtica. Jo volia preguntar-li si tenen intenció de continuar amb aquestes accions, amb aquests projectes, i fins i tot si tenen pensat valorar, iniciar de nous projectes, noves iniciatives, en relació també i treballant conjuntament amb altres entitats locals, com poden ser la LGTB o bé l'Associació Infanto-Juvenil Raquel Cirera, que volen treballar des de la base, treballar des de l'educació infantil, que és una manera de poder lluitar sobre aquesta problemàtica. Tenim un protocol d'actuació en casos de violència de gènere. Hem sigut també un ajuntament referent pel que fa a aquestes polítiques i, per tant, hem de seguir fent sensibilització, evidentment, i això, com deia molt bé l'Ester, s'ha de fer sobretot des de la base, s'ha de fer des de les escoles. La millor manera de treballar la igualtat, de treballar el respecte, penso que és a través de les persones, dels nens i les nenes, de les persones més joves, i per tant és el que hem de fer en l'àmbit de la violència de gènere, també en l'àmbit de la diversitat sexual. Fa pocs dies hem signat a la ciutat el Pacte per la Diversitat Sexual, que és un pacte que alguns han dit que no calia, però que penso que el que es tracta és que aquelles lleis tan avançades que s'han fet en el nostre país realment es compleixin. Hi ha una igualtat formal, hi ha una igualtat de totes les persones davant la llei, però veiem que en molts àmbits aquesta igualtat no és real, i per tant també des de la base, també des dels governs locals, hem de treballar amb accions des de l'àmbit de la salut, des de l'àmbit educatiu, des de l'àmbit de l'esport, també, que encara hi ha molta discriminació, per poder fer que a la ciutat no hi hagi discriminació i totes les persones puguin tenir els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Nosaltres, Dona 10, com a publicació molt implicada en tots els àmbits de la ciutat, tant cultural com artístic, però especialment comercial, trobem l'encertada la nova iniciativa engegada per l'Ajuntament de revitalització de la Plaça Nova. Volíem preguntar si tenen previst iniciar altres accions d'aquest tipus en altres indrets de la ciutat que també estan en aquesta situació molt semblant a la que estan patint a la Plaça Nova. Bé, abans, amb la conversa amb l'Itziar ja ho comentàvem. Aquesta ha sigut una prova pilot amb una metodologia nova, que és la que hem utilitzat per dinamitzar el vapor gran, i és evident que ens està funcionant i, per tant, pot ser perfectament aplicable en moltes altres zones, molts altres espais de la ciutat, que pels motius que siguin, en molts casos vinculats a la crisi econòmica, a la crisi immobiliària, no han acabat d'arrencar. Per tant, és un model perfectament aplicable i que, a més, i això a vegades no es percep per part de la ciutadania, també implica unes metodologies de treball molt diferents a l'administració. A vegades una administració molt gran, com un ajuntament com el nostre, que té 2.000 treballadors, que té molts serveis, a vegades costa la coordinació, costa la transversalitat, i en aquest sentit aquests projectes també el que ens han de garantir és una millor cooperació, no només ciutadana, sinó també dintre de la pròpia administració. Per tant, benvingut sigui aquesta metodologia per altres projectes, per altres espais de la ciutat que també poden fer-la servir.